passa que no em vull passar tot l'estiu aquí a la selva. Sí. Vivim al lloc més bonic del món. Sí, esclar, enmig del no-res. Què me'n dius? De la flora, la fauna, els fòssils antics... Doncs mira, l'he de dur al metge amb l'avió. Però no us preocupeu, amb la mare a la cabina tornarem just a temps per sopar. Cuida el teu germanet. Leo, no pots jugar tot sol una estona? Vull llegir ara. Leo! Leo, ja veuràs quan et trobi. Leo! Es pot saber on t'has ficat, Leo? No havia vist mai res semblant. Les espècies rares es paguen molt bé, nois. Leo, què fas? Vine aquí. Aquells homes són perillosos. Deixar... Anna! Esperava poder arribar a casa abans que tornin la mama i el papa. Ei, nanos! Veniu aquí! No! Afanya't, ruc, que estan fugint! Això no ho podem explicar a la mama i al papa. No podreu fugir per sempre! Expedició a la jungla. Pròximament als cinemes.